Avui l'austeritat sembla l'única resposta per solucionar la crisi econòmica a Europa, però la gent ens estem tornant cada cop més pobres. Automatitzacions de les produccions i acumulació de riquesa per part de les institucions financeres estan canviant l'enfoc del treball. Cada cop es produeix més amb menys persones. Les taxes de desocupació s'han disparat i el treball ja no és un dret per tothom. La bona notícia és que fins ara mai les societats humanes han generat tanta riquesa. Però, mentre es produeix aquesta riquesa amb el treball de tots, aquesta riquesa està desigualment distribuïda entre els ciutadans. Nosaltres, com a ciutadans europeus, proposem una alternativa. No és una idea nova, però ara és el moment de posar-la en marxa. Es diu ingrés bàsic incondicional. Ha sentit a parlar-ne? L'article 25 de la Declaració Universal de Drets Humans diu: tota persona té dret a un nivell adequat de vida, a la salut i al benestar, d'ell i de tota la seva família, incloent roba, menjar, casa i atenció mèdica i serveis socials, i dret a la seguretat. L'ingrés bàsic ha de ser universal, individual i lo suficientment alt per assegurar una vida digna i participativa en la societat. Aquest nou dret fonamental per a la humanitat no erradicaria solament la misèria, sinó que també és una forma de desenvolupar treball no orientat al mercat, com artistes, pares i voluntariat. Però també és una mesura econòmica. L'ingrés bàsic per tothom significaria recolzar els negocis locals, per tant, ens permetria exercir plenament la nostra ciutadania. Com ho financem? Fàcil. Tenim diverses propostes: impostos financers a les rendes més altes, impostos al consum de béns de luxe i productes contaminants, autofinançament per simplificació d'una llista molt llarga de transferències socials actuals i els serveis públics i socials que han quedat obsolets. El que proposem seria molt més senzill, igual i transparent. Tothom té un ingrés bàsic, sense ni tan sols demanar-lo. Depèn de tu treballar si vols guanyar més diners. Nosaltres, com ciutadans europeus, hem fet una petició oficial anomenada Iniciativa Europea Ciutadana per fer que les autoritats europees examinin el nostre manifest. Llavors, de què es tracta? Abans que res, som ja 15 països que ens hem unit a la campanya. Estem preparant recollida de firmes i adhesions. Esperem que altres s'uneixin aviat. La Comissió Europea ha de considerar les nostres propostes quan arribem a 1 milió d'adhesions. Si és acceptada, estudis dels diferents models i les quantitats, els ingressos bàsics, començaran a donar-se. Hem de mobilitzar-nos, organitzar-nos, fer xerrades, trobades, fer-nos sentir, explicar-nos als nostres amics, al nostre entorn, que aquesta és l'única idea creixent a Europa.